Hola a tothom! Us explicaré com he aconseguit que la meva aportació a la Colònia Güell formi part del projecte Mobile History Map. La meva escola i el meu professor m'han donat accés a la plataforma Mobile History Map. Gràcies a això, he pogut fer la meva aportació a un punt existent dins del projecte Elements Patrimonials Emblemàtics, la Colònia Güell. Durant el procés, és molt important la fase de recollida de dades, text, imatges, vídeos i àudios. Però, sobretot, és important resumir-ho tot de manera atractiva. Al publicar la meva aportació, el meu professor i l'escola han validat el meu contingut. I gràcies a això, el centre de recursos de la meva zona ha considerat que la meva proposta ha de formar part del projecte Mobile History Map. Des d'aquest moment, qualsevol ciutadà pot consultar la meva petita aportació des de l'aplicació mòbil o plataforma web. Animeu-vos a participar, és molt fàcil i divertit. A més, ajudaràs a construir un relat plural i col·laboratiu del nostre entorn.